La impressió 3D està revolucionant la manera de treballar en medicina. És per això que des de l'IFMIL hem decidit començar a formar els nostres professionals en aquesta tecnologia. L'objectiu, la finalitat del curs és ensenyar quins avantatges té i les aplicacions que té aquesta tecnologia, com des de fer un disseny virtual, veure què està passant també des de dins i des de fora, fer una planificació. Aquesta planificació podem fer també una sèrie de models quirúrgics, guies, ajudes, i també podem fer models per a l'entrenament dels professionals per ser més precisos. Primer es farà un curs més genèric, més introductori, on s'explicarà quina és la tecnologia que s'utilitza, com es fa l'adquisició d'imatges, com es fan les reconstruccions virtuals i com després es passa amb aquests fitxers a poder imprimir en 3D. Per altra banda, al marge d'aquest curs introductori, s'han organitzat dos cursos, un que vessa sobre el que és la impressió 3D i reconstrucció virtual d'estructures òssies i un altre més dedicat a lo que és la planificació virtual i impressió 3D en parts toves. Comptarem amb la presència de radiòlegs, que són les persones que inicialment ens ajuden a adquirir aquestes imatges i interpretar-les, i també amb especialistes de cirurgia abdominal, cirurgia plàstica i radiòlegs intervencionistes que fan servir i utilitzen totes aquestes noves tecnologies per a les seves planificacions dintre de les planificacions quirúrgiques o altres planificacions a nivell docent o simulació. Us animo que us apunteu al curs perquè d'aquí uns anys serà imprescindible entrar a quiròfan amb una bona planificació 3D i, per tant, necessitem de professionals que coneguin la tecnologia i la sàpiguen aplicar adequadament.